explica una mica els nens com és l'anatomia de les plantes, com són per dins, que vegin una mica al microscopi, que bon, són imatges que són guais així, i que els generin una mica d'intriga o així. I farem també un petit taller, un petit taller que serà un mini taller de germinació, on posarem les llenties així perquè els nens vagin veient com la planta va desenvolupar, amb el fil d'arrel, llavors la tija, les fulles així, i que vegin una mica també a casa, no? Una mica tot el procés.